10 i 18 minuts, seguim en directe. Volem parlar avui amb Josep Sabater, portaveu de Diàspora Ebrenca, i ja el tenim a l'altra banda de la pantalla. Molt bon dia. Hola, bon dia, Gustau. Benvingut, gràcies per atendre aquesta videotrucada de la primera columna de Canal 21. Acabem de veure la notícia de l'acció simbòlica que vau protagonitzar, que vau fer dijous al matí a l'estació de l'Aldea, portant carbó a les administracions que s'encarreguen del tema ferroviari a les Terres de l'Ebre per denunciar les mancances que hi ha al servei al nostre territori. Sí, de fet, és una segurament una de les demandes amb més consens del territori i pensàvem que era interessant també, no?, fer una acció que ajudés a visibilitzar este malestar, però sobretot que ens ajudés a fixar uns objectius per al 2023, no? O sigui, què és el que volem per al 2023 i què mereix este territori per al 2023 per a realment poder parlar d'equilibri territorial i que sigui, les Terres de l'Ebre siguin un territori en igualtat de condicions com els altres territoris a l'hora de desenvolupar el nostre propi futur. De moment ja s'ha anunciat el retorn dels trens avant, o com a mínim hi ha un acord polític per a que sigui així. També diuen que estan treballant en la recuperació dels trens Euromet, a l'aturada de l'Euromet a l'Aldea. I confieu? Són creïbles aquests compromisos de recuperar aquests serveis ferroviaris a les Terres de l'Ebre? Nosaltres som moderadament optimistes. Pensem que durant aquest any, no, de campanya Hem perdut el tren, ens hem reunit amb molts agents del territori. Hi ha un consens molt ampli a nivell de... No? O sigui, tenim des de l'àmbit més sindical fins a la Cambra de Comerç, passant per la Plataforma en Defensa de l'Ebre, Òmnium i altres entitats. També a nivell, no, de territori tenim les diferents institucions pròpies del territori compromeses en això i són plenament conscients de la necessitat. I també el Parlament, no? Quan vam anar a la compareixença a la Comissió de Territori, hi havia un consens total i, de fet, les setmanes següents, durant el debat de política general, van haver-hi diferents mocions aprovades i podríem dir, crec que era un 80% aproximat del Parlament donava suport a aquesta demanda en diferents mocions. A vegades és difícil una sola moció perquè cadascú després posa diferents matisos, però en tot cas, aquest consens existeix. I nosaltres pensem que sí, pensem que és un bon moment per recuperar aquest servei i que estem en bona disposició per a recuperar-ho. I som optimistes. Ara bé, som plenament conscients que si no seguim fent pressió, si no seguim parlant-ne i no seguim sumant suports, tot això se pot fer més volàtil. Fins i tot és possible que el propi govern i els propis agents favorables al retorn els vagi bé aquesta pressió, no? Perquè hi ha diferents... Amb tot el tema ferroviari hi ha diferents agents implicats i a vegades tenim un tema competencial molt poc concret que fa que fàcilment la culpa pugui ser sempre de l'altre, no? Llavors, penso que serà important mantenir la pressió. Sabem que això hauria de passar durant aquest 2023, el que no tenim és un calendari, no tenim una data. Exacte, no tenim una data, l'estem demanant, juntament amb la plataforma Trens Dignes estem, no, estem fent tot el seguiment d'aquesta qüestió i, bueno, esperem les properes setmanes poder començar a concretar quan serà este retorn. En el cas de Catalunya també està pendent no, de tota la qüestió pressupostària i tampoc no hi ha data pels pressupostos, per tant, bueno, planen unes quantes incerteses sobre aquesta qüestió, però esperem sortir bon, clar. També heu demanat la transformació de l'estació de l'Aldea en el que hauria de ser aquesta gran estació intermodal de les Terres de l'Ebre, aquesta estació central amb una estació intermodal que escampi el transport públic al reste del territori a través, per exemple, d'una xarxa d'autobusos, quan hi ha aquesta capilaritat, no, que tant es parla. Aquesta xarxa és encara molt deficient, també. Sí, però nosaltres hem anat fent una immersió en tot el tema ferroviari de la mà dels companys i les companyes de Trens Dignes i realment, i ara ho hem vist clar, des del moment en què ja no paren trens Euromets a l'Aldea,
l'estació de l'Aldea, en comptes de ser una estació central del territori, corre el perill de convertir-se en un simple baixador, no? Les qüestions de que l'Aldea sigui realment una estació central al territori seria que fos una estació intermodal. I això pensem que és molt important perquè ara mateix no hi ha una bona coordinació i una bona comunicació entre diferents models de transport, no? El que seria autobusos, trens i demés. I pensem que això és, ha de ser possible. No, no pot ser que l'intercanvi d'autobusos de la IFE es faci a 3 quilòmetres de Ribes en tren a les Terres de l'Ebre i vols anar a l'autobús, has de caminar per la vora de, no, de l'autovia que va cap a Tortosa. Per tant, ha d'haver una molt millor coordinació i pensem que tot això passa perquè sigui una estació intermodal. I també volem recordar que una estació intermodal són la connexió de diferents transports col·lectius, perquè això hi ha algun polític territorial que es confon i no. Han d'haver diferents transports col·lectius. No pots fer una estació intermodal amb motocicleta i cotxe, no. Això no és una estació intermodal, una estació intermodal ha de tenir tren i autobús, ha de tenir dos models de transport. I això pensem que és clau per al territori, no? A vegades es van prometent diferents infraestructures, aquestes infraestructures no estan connectades entre elles i el que estem fent és, no? Podríem dir fins i tot, un mal ús de recursos públics. Per a nosaltres un bon ús dels recursos públics és connectar transports i facilitar la mobilitat de la gent. I pensem que això de cara als propers anys encara serà més urgent perquè estem en un context de crisi climàtica, de crisi energètica. Possiblement molta gent que avui puja cada dia o cada, no, diverses vegades a la setmana a Barcelona en el seu cotxe, doncs, possiblement a mitjà curt termini això no serà tan possible. Per tant, tota aquella infraestructura que tinguem guanyada avui farà possible que el territori estigui connectat demà, no? Perquè a vegades ara tenim el tema del transport privat com molt, molt a l'abast, però amb la situació que està venint podem començar a dubtar d'això. Este matí hi ha hagut una incidència destacable a la línia R16, un tren ha hagut d'interrompre el seu trajecte, un tren que havia sortit de Tortosa ha hagut d'interrompre el seu trajecte a Tarragona i els viatgers han hagut de ser transbordats al tren de la R15, que precisament també és l'altra línia de Terres de l'Ebre, per ser embarcats cap a Barcelona. És una manera, no és una bona manera de començar el primer laborable després de les festes de Nadal i Reis, però comença a ser la tònica habitual a les línies de Terres de l'Ebre, a la R15 i a la R16, en els darrers mesos. S'acumulen les incidències. Vosaltres també demaneu un millor servei a aquestes dues línies. Sí, per a nosaltres, no? De fet, una companya nostra, Cinta Farnosa, que estava justament encallada en aquesta incidència i realment, o sigui, nosaltres entenem que hi ha una, no, podríem dir que hi ha diferents nivells i hi ha un nivell que és base, o sigui, l'R15 i l'R16 han de funcionar bé i cal un bon servei. No pot ser que acumulem aquestes averies, aquests retards i això és vital i a partir d'aquí una millora substancial és el tren avant i tal, no? Nosaltres, és a dir, no serem un territori d'oportunitats si no hi ha aquestes millores i no entenem per què l'R15 i l'R16 tenen un manteniment tan deficient, no? O sigui, estem parlant que són de les línies que més retards i averies continuades acumulen i que, a més, hi ha una molt mala informació de cara als usuaris. Llavors, això genera una desafecció respecte al transport públic que tampoc no és positiva i pensem que hem d'assegurar aquests serveis de forma urgent. Molt bé. No sé si continuareu des de Diàspora Brinca amb aquesta campanya. Abans deies que és important continuar parlant-ne del tema ferroviari o si teniu altres projectes, altres campanyes en marxa o previstes com a mínim. Bé, de fet, una mica el tema del tren va vindre perquè, no, perquè des de Diàspora Brinca vam detectar a partir del confinament o postconfinament que hi havia un gran nombre de gent
que vivim o mig vivim fora del territori i que hem començat a teletreballar en diferents graus des del territori. No? Llavors veiem que això era una oportunitat perquè veiem que hi ha molta gent de les Terres de l'Ebre vivint i treballant fora, que si es generen les condicions necessàries, aquesta feina es pot fer des del territori i que això pot ser una manera també de reconnectar talent a les pròpies Terres de l'Ebre en feines que possiblement ara mateix no es poden generar des d'aquí baix. No? I llavors, per tant, nosaltres seguirem treballant tot el tema de la xarxa de professionals, el tema de reivindicar unes millors infraestructures per a poder teletreballar des d'aquí, des del territori, i entre aquestes infraestructures estan els trens. No? Per tant, si no hi ha unes bones comunicacions, és molt difícil tornar a connectar la gent al territori. Per tant, bueno, serà un dels nostres temes centrals, però segurament anirem derivant-nos més cap a la part d'això, no? De la xarxa de professionals i de com connectem tot aquest talent ebrenc que hi ha arreu del món, podríem dir, i arreu del país, i que segurament pot aportar moltes coses al territori, independentment d'on visquen o d'on treballen. Així que tenim bastants projectes i esperem les properes setmanes poder-los compartir amb altres. Molt bé, Josep Sabater, portaveu de Diàspora Ebrenca, moltes gràcies per atendre aquesta videotrucada avui a la primera columna i fins la propera. Que vagi molt bé. Bon dia. Moltes gràcies a vosaltres, Gustau. Fins la propera. Bye.